Tornem una setmana més en Adeta de Blaudelta i com ja vam avançar a l'episodi anterior faríem una prèvia a Sant Fèlix. Avui tenim, bueno, podem veure un altre color, ja l'hem tingut per aquí, un altre color, un color roig per aquí damunt. Canyades? Sí, lo de la colla Joves Xiquets de Valls, un dels participants en esta diada històrica, podríem dir. També tenim representació de la colla castellera de casa, dels Verds. Bones, Maria. Hola. També ja te vam nombrar a un capítol. El de després de la Dia de Vegas on va venir Imma. I Cristian, que vam tindre la setmana passada parlant de troncs d'històries, enciclopèdia, de tot, vam parlar de tot aquell dia. Hola, bon dia. I avui hem vingut a parlar de Sant Fèlix, d'una diada que al món casteller està marcada al calendari per tots pràcticament, òbviament també més per les colles grans que participen, que aquest any són Castellers de Vilafranca, la colla Joves Xiquets de Valls, la colla Jove de Tarragona i la colla Vella Xiquets de Valls. Participen... Correcte, però les úniques tres colles que repeteixen participació any sí any també són Vilafranca, la Vella i les Joves, i entre la Jove de Tarragona i Minyons, trobo que és, se van alternant. Sí, de fet són els organitzadors de la Festa Major qui uns mesos abans trien els que formaran part de la diada i algun any ha anat variant aquesta última colla, depenent dels resultats o els criteris que tinguin, han convidat a una colla o l'altra, o la Jove de Tarragona o Minyons de Terrassa. Sí, de fet és el cinquè any que participarà la Jove de Tarragona a la Dia de Sant Fèlix, que promet molt. Justament el cap de setmana anterior ja hem tingut tres diades també importants, destaquen molt el Catllar i l'Arboç, també està la Diada d'Igualada, que vam veure gamma extra, però en tots els sentits. Vam veure de tot, vam veure Castells de 10. Unes diades espectaculars de part de Castellers de Vilafranca, de la colla Vella Xiquets de Valls i de la Jove de Tarragona. Les Joves de Valls no va tindre cap de setmana, bueno, també la caiguda del 2 de 9 en Fol Remanilles va ser, bueno... Sí, va tindre una diada estranya, no?, perquè els va agafar després l'aigua, va ploure molt a Igualada i no van poder fer el Pilar de 8... Sí, van tindre una diada una mica... Pot ser parla que si les Joves hagués fet el Pilar de 8 haguessin hagut 4 Pilars de 8 pràcticament quasi a la mateixa hora, de part de les 4 colles que ara mateix estan al top del baròmetre casteller, que estan Vilafranca, la Colla Vella, les Joves de Valls i la Jove de Tarragona. I bueno, ja van veure 4 nous amb el Pilar, 5 de nous, van veure el segon castell de 10 de la temporada per part dels Vilafranca, un 3 de 10 que estava quiet, parat, que demostra que... En una enxaneta que era una bala. Sí, que demostra que Vilafranca sap el que fa. I aquí teniu la mirada d'una vilafranquina orgullosa de l'enxaneta que va muntar, perquè xiquets, allò... Si algú m'ho pot explicar, que m'ho expliquen, perquè això no té sentit. De fet, el que comentaves del Pilar de 8 és el mínim que... Bueno, s'espera que totes les colles el facin a Sant Fèlix, no? Sí que hi ha petits rumors sempre del Pilar de 9, Fol Remanilles i Fontals de Vilafranca, però s'espera que totes puguin fer el Pilar de 8 a Sant Fèlix. Sí, jo crec que també és algo... Arribar després de... Bueno, també veure els 4 Pilars dependrà molt de la diada que facin les 4 colles, que esperem que sigui una diada neta, sense cap caiguda, perquè són castells aniran a màxims, les Joves i la Vella optaran per castells desfolrats, que vulguis o no, ja jo a la mínima pot petar, Vilafranca que optarà pels 2 castells de 10. Però també trobo que ens enfrontem a un Sant Fèlix que pot ser molt èpic, les 4 colles estan en un moment, tota la temporada la porten, però ara mateix estan en un moment de la temporada que els està sortint pràcticament tot, i el que no surt no serà per falta de treball, és... factors. Una mala sort pot tindre que a la diada la Jove de Tarragona, per exemple, a Sant Fèlix vol tornar a portar el 5 de 9 que no van poder carregar però per res a la diada de Sant Magí, i bueno, ja han fet el 2 de 9 amb Fol Remanilles, que bé, se'ls veu bé també amb el Pilar de 8, I també ja porten assajat el 4 de 9 amb el Pilar i un 3 de 10 als últims assajos que han col·locat 600, que està allà però no crec que es veguen de part de la Jove Tarragona, que potser sí. Després escoltarem un àudio del cap de colla de la Jove Tarragona i molts deixarà de dubtes, els dubtes ja resoltos, però està... Està allí, podem repassar també la temporada que porta la Joves de Tarragona, que ha fet 2 pilars de 8, 2 de 9 en folre manilles, tot això descarregat, 11, 3 de 9 en folre descarregats i també 2-4 de 9 descarregats i un carregat, que van forts, van voler les 4 colles que els castells descarregats d'esta temporada no són qualsevol tonteria, que van per feina. I damunt això, Sant Fèlix, una diada marcada al calendari, podem recordar Sant Fèlix, aquí per exemple, tu has anat a Sant Fèlix, Canyes? Sí. Doncs tots han anat a Sant Fèlix, han vist el que és la plaça... La plaça de Vilafranca plena. La plaça de la Vila, la més castellera. L'hem sentida. Més que vista, l'hem sentida. Ja li diuen la més castellera perquè des del segle XIX que s'hi fan castells. Hem sentit tots l'alegria que és descarregar un castell del top i han viscut la plaça de la Vila. De fet, jo el 2018 estava vivint a Valls i anava contínuament als assajos i durant la temporada anava fent d'agulla el 3 de 9 en folre i justament aquell any al Sant Fèlix vaig fer d'agulla el 5 de 9 en folre de les joves i clar, és una experiència d'aquestes que se't queda guardada, no? És una posició de pinya tan cèntrica, un castell tan important de gamma extra i sí, un bon record. Jo trobo que és la màxima expressió de sentir els castells, estar dins del nucli. Amb el folre damunt i tot, sí. Jo, quan vaig anar a Sant Fèlix no podia ficar en pinya encara, però també recordo disfrutar com un enano, perquè era un Sant Fèlix que les 4 colles, no anava a la Jove Tarragona, anava a Minyons de Terrassa, van obrir la plaça les 4 colles amb un 2 de 8 net. I justament les joves, que és la colla que jo estava, va ser l'única en descarregar-lo i va ser una explosió, perquè damunt, si no recordo malament, anaven quarts, anaven dels últims aquí a Sant Fèlix i va ser una explosió de... som l'única colla que ho ha fet, una explosió a Vilafranca... La màgia dels castells. Recordem que també una estructura d'un 2 és una estructura que no et permet ni vacilar, ni dubtar, ni moviments forts. És una estructura molt inestable i d'aquí ve el mèrit, realment d'aquesta explosió a plaça. I recordem també, ara que comentaves lo de l'ordre d'actuació, que aquest any surten Castellers de Vilafranca, no? Obri Vilafranca, segueix la Joves de Valls, després la Colla Vella i per acabar la Jove de Tarragona. Pot ser. Sí, la Vella. La Vella? Jo tenia el dubte si anava primer la Jove o la Vella. Sí, la Jove és segon. Podem veure registres de Sant Fèlix anteriors. L'últim Sant Fèlix, la Vella va fer el... Castells de Vilafranca en 3 de 10. Va carregar un 4-9 amb el Pilar. Van fer un intent desmuntat de 7 de 9 en folre. Després el van descarregar i un Pilar de 8. També tenim a les joves amb un 3 de 9 en folre, un 4 de 9 sense folre, un 5 de 9 en folre carregat i un Pilar de 8. La Vella amb el 4 de 9 amb el Pilar, el 2 de 8 net carregat, un 4 de 9 i un Pilar de 7. I Minyons de Terrassa, que no les tenen totes l'any passat, pobres, van fer un 2 de 9 amb folre manilles, un intent desmuntat de 5 de 9, un intent de 5 de 9, un 3 de 9, un 4 de 9 i vam tancar amb Pilar de 5, potser van prendre mal i no entrava dins dels seus plans, però és una diada que les colles també en any de concurs és el que té, que van a màxims. Sí, de fet és el que s'espera també aquest any, no? Ja suposo que... Ja hem vist parlant als caps de colla i comentant que, per exemple, els verds com seran... Igual surten ja directament d'un 3 de 10 en folre i manilles, no? Sí, Sí, això ho han sentit, sí. De fet, ja ho vam fer l'any passat. A un article, sí, l'any passat ho vam fer. A un article de la prèvia que ha fet Montcasteller, ho diuen, que obrirà en plaça amb el 3 de 10, i a partir d'allí ja decidir si tiren pel 4 de 10, també els assajos, van fer un assaig ahir a la plaça de la Vila, suposo que les proves d'assaig diran molt, el 9 de 9 en folre també, i el pilar de 8, o sí, diuen pilar de 8 però ho acaben fent el de 9, això tampoc... Sí, crec que tenen cartera el 4 de 9 en folre i agulla, i el 9 de 9 en folre, també ha sonat moltíssim, per tant, grans castells de veritat. Bueno, i Vilafranca també una temporada que ha descarregat dos 3 de 10, ha descarregat dos 4 de 9 amb el pilar, ha descarregat 3-5 de 9 i ha carregat un, que va ser el Catllar que va tindre una caiguda, han descarregat 5 vegades el 2 de 9 en folre i manilles, 6 vegades el pilar de 8, 4 vegades el 9 de 8, 11 vegades el 3 de 9 en folre i 7 vegades el 4 de 9 en folre, que són uns números també i uns castells, i que de tots aquests castells, perquè la gent ho vegi, també s'ha caigut un, de tots aquests castells, i és el de lo màxim que les colles fan. Sí. També la vella que ja va ensenyar les cartes el cap de setmana passat amb el 2 de 8 net que van carregar al Catllar i el 4 de 9 net que van fer a l'Arboç. Sí, jo crec que estos van segur a Sant Fèlix, estos dos castells. Segur, també sona un possible 3 de 10 de part de la vella també, que també amb els nous 3 de 9 descarregats que tenen potser és el més segur, però si no també hi ha cartells que han fet a Figueres, que han fet a Sant Joan. Sí, el 4 de 9 en folre i agulla... Al final són colles que són imprevisibles per la capacitat que tenen per a fer castells. Igual ara estem dient entre això i et sorprenen en els 2 de 10, és que qui sap. A Figueres... és un exemple, la plaça estava expectant, la vella estava fent gamma extra, va fer el 2, va fer el 5, va fer el 4 amb el pilar, i la jove s'anava amb el 3 de 9, va fer el 4 de 9 i de repent 2 de 8 net, saps? 2 de 8 net, mare. És això, també, bueno, a Valls també les colles van molt callades perquè ja arriba a la plaça perquè no s'entere què fa la colla, però més o menys ja sabran més o menys per on tiraran. I no us oblideu de l'emocionalitat, no? Cau un castell, què fem després? Clar. El repetim, no el repetim, canviem, no canviem. L'exemple el podríem ficar també en l'última diada que la jove, després de la caiguda, va fer el 2 de 8, en folre. No va tornar a intentar fer... Però això és el que té. Sí, depèn de la diada i depèn de com veus a la colla i demés, llavors dius, ostres, rebaixem una mica les expectatives per després tornar a remuntar. Sí. Per tornar a motivar una mica la gent, o si no... O directament, si és una Santa Úrsula o el que sigui, dius, aquí anem a totes fins al final i ja està. El més normal és que si tens una caiguda, doncs rebaixis una mica. A veure, al final, sí, Sant Fèlix és una diada important, però recordem que este tram de la temporada s'adjunten grans diades que encara queden. S'adjunta començant per Sant Fèlix, tenen que passar pel concurs encara, a Valls queda Santa Úrsula, vull dir, queden unes quantes diades de temporada per anar màxims. Vilafranca té Tots Sants. Tots Sants a Vilafranca. Les joves i la vella també el dia 10 de setembre tenen la diada nacional, que allí últimament trauen carros grossos també. De fet, les joves va ser la primera diada que va descarregar un 2 de 8 net a la plaça del Blat, va ser un 10 de setembre, saps? Que està allí, no era any de concurs, crec que va ser el 2017, si no recordo malament, però que estan allí... Però que la gent entengui que no és apilar gent per apilar, que has de tenir el camp molt fred per a poder gestionar diades posteriors i dins de la mateixa diada, depèn com te canvien els factors, clar, tu sempre surts a descarregar un castell, però al final hi ha factors que te ho poden impedir i a partir d'aquí has de tenir el cap molt fred per a saber si reduir expectatives, per a després, com ha dit Cristian, fotre un passet atrás per fotre dos endavant o seguir amb el que tenies planejat, també depèn de l'estat físic dels castellers i de tot. I tu parles d'apilar capets, però... no són apilar capets, no? És molta gent, molts caps, moltes vides, moltes circumstàncies no, i ves sumant i en aquell precís moment com estigui la persona i el que vulgui fer. Llavors, clar, tot això s'ha de tenir en compte, per això és tan important el treball que fa el cap de colla, tota la tècnica, tot el que està al voltant, gestionant això. I a vegades també poden, per a la gent poder que no l'entén, inclús per als que estem ficats dins del món, veus una caiguda que pot pareixer molt fea, però molt fea, i després el propi casteller que ha caigut ho gestionen d'una manera que poder no ha sigut tant, i d'això ja en parlarem. Sí, també és una cosa que hi ha caigudes, crec que era el 9% dels castells que es fan en totes les colles cauen, són els únics que cauen, i la majoria estan concentrats també en les colles grans, perquè no tenen el risc més gran de caure, però també tenen tot més assajat, i tot, i que clar, les caigudes seuen molt fees, però per exemple la canalla té el seu protector bucal, té el seu casco, hi ha una pinya, hi ha un folre, hi ha unes manilles que estan allí perquè la caiguda no sigui tan forta, que sempre ho pareix però no ho acaba sent tan forta, potser els propis castellers que van muntar el castell ja li estan dient al presi i al cap de colla que el volen tornar a fer, que tenen les ganes, que tornem. Sí, sí, sí. Això és el que diu, frenar, potser un pas endavant, calmar-nos, fer un castell que no sigui tan complicat o tornar als ànims. No per complicació, perquè al final si li dius a qualsevol persona que un castell que no és complicat és apilar 8 persones, pot et dir, estàs loco, però que potser el tinguis més per la mà, que no hi corres tant de perill. També em refereixo a que si caus d'un des de 8 net, si vols tornar a intentar el següent, ja tu, però calmar més les coses amb un castell que tingui com 3 de 9, 4... Clar, nosaltres estem parlant així molt fàcil per les colles grans, però que canvi els ànims, que vinguin a la colla, que saps? Sí, que les coses se fan. O sigui, fer-los creure que seguir endavant és fer possible els teus objectius. Vull dir, al final no cal que sigui avui, a poc, es va cuinant fins que surt. O sigui, això, però passa com en tot. Al final, la setmana passada vam dir que faríem assaig en l'os de rugby, en los taus, d'emposta, i al final el rugby és el mateix, doncs un dia fas un mal partit i te pot fer mal i un altre dia ets l'MVP del partit, jo què sé, saps? Doncs això és el mateix, un dia pots caure i te pot fer mal i a la següent diada pots fer la diada de la teua vida, i això no és ni la primera ni l'última vegada que ha passat. El que no podem dubtar és que aquest Sant Fèlix serà l'hòstia. Ai, no sé si puc... Sí, home, sí. Ja ho he dit. Per cert, besitos i records als taus i les taus d'Amposta, que va ser un assaig molt divertit. Ens ho vam passar molt bé. A veure, dels últims Sant Fèlix, quan la pandèmia ha estat allà pel mig, ha fet que les colles baixen el nivell, però aquest nivell ja es veu que la gent té ganes de castells i que això estava més que recuperat ja, i que aquesta temporada al final que no poguéssim veure coses molt grans, al concurs, a Tots Sants, a Santa Úrsula, tornar a veure a Valls, a la plaça del Blat, una altra vegada dos castells, el 3 de 9 net de part de les dues colles, i que aquesta vegada es pugui descarregar, o que Vilafranca torna a Vilanou i el descarreguen. Sí, és que hi ha reptes que qui diu que no podem veure algo inèdit aquest any. Són coses que s'han quedat obertes. L'altre dia, repassant una mica les dades així de Sant Fèlix, em vaig fixar que hi ha un castell que no s'ha tornat a carregar, no s'ha descarregat mai, que només s'ha carregat, que era el 2 de 9 sense manilles, que aquest el van carregar per primera vegada als castells de Vilafranca a un Sant Fèlix el 2005, i després el van tornar a carregar un parell de vegades més, però ja cap a 2011, 2012. I no l'ha pogut carregar mai més cap altra colla, per tant, ara que se fan tants dos de 8 net, tant no sé què, és un repte més, no? Tornar a intentar descarregar aquest castell, no? Vull dir que hi ha coses per a fer, encara no s'ha fet tot. Això és un repte que Jo crec que tan lluny que es vegi no està, potser ara està més per la labor ja per Castellnets, perquè els Castellnets és una cosa que se tira més a Valls, a Vilafranca destaquen molt els castells emmanillats, ja es va veure amb el 3-10 que va fer Vilafranca a l'Arboç, que allò era una pedra, i el mateix a Valls amb els castells nets, que és una cosa que cada part tira per una banda. I és una cosa que crec que no es tardarà en veure un 2-9 sense manilles de part d'alguna. Jo que tirem més a Valls, però Vilafranca és una cosa que ho ha carregat i que ho poden tornar a fer si volen. Que parlant de Vilafranca i Diada de Sant Fèlix i tal, ai, mare meva. Tu, Maria, que ets vilafranquina, digue'm, com vius ja emocionalment, més que com a castellera, com vius la Diada de Sant Fèlix? Les ganes, la prèvia, esta ebullició prèvia. Estic molt nerviosa. Estem a dia 28 i ja voldria que estés passant ara mateix. Ja voldria estar a la plaça. Jo també, que el dia 30 treballo i avui tinc festa, per tant també m'agradaria que fos avui. Ja voldria. Sempre l'he viscut molt a flor de pell, i més aquests darrers últims anys, des que estic a les Terres de l'Ebre, treballant. Quan arribava el dia 30, la nit anterior, em costava la vida dormir-me. Quan me n'anava a treballar, em buscava la vida com fos per no tenir feina en aquell moment, o tenir-la i poder tenir un ordinador al costat, una ràdio, uns cascos, el mòbil, el que fos, però jo havia de seguir la Diada de Sant Fèlix, i ja així ho he fet. Sempre, sempre, sempre al costat dels castells. I això que no estava, però sentia que estava allà, que estava a casa, que estava amb ells, que els estava donant suport, d'alguna manera, i estava a Ulldecona, o a Tortosa, o on fos, però estava. D'alguna manera, hi era. I sé que molta més gent ho ha fet, això. I molta més gent té aquest sentiment, perquè ho hem parlat. I aquest any espero poder ser-hi presencialment. Ja veuràs que sí. Al final voler és poder, no? Sí. I d'això es tracta els castells, de voler fer-ho i al final pots. Sí. Jo crec que ara també que preguntem, li hem preguntat a Maria com viu les sensacions de Sant Fèlix, tenim àudios de Castellers de Vilafranca, de la colla de casa. Potser la Diada va començar sent una cosa de les joves i de la vella, però Castellers de Vilafranca, que porten 75 anys ja donant guerra. I tanta que en donen, la mare que em va parir, xiquets. I on viuen a casa. Si en donen de guerra. I on viuen a casa, jo crec que és tot el que podríem escoltar d'àudios que envien des de Vilafranca. I jo crec que podríem començar per... Pels més petitons de... Per la canalleta. Pels més petitons. Que bé. Aviam, aquí anem a escoltar, si no recordo malament, el Bru, declaracions de canalla que ha pujat a castells molt importants de Vilafranca. Doncs anem a escoltar el Pep Terradas i el Bru de Castells de Vilafranca. Hola, jo sóc el Pep Terradas, tinc 48 anys i visc a Vilafranca. No havia fet mai castells fins que el meu fill Bru es va apuntar a la colla i va començar a fer de cotxador i d'enxaneta. Durant aquests dos últims anys hem viscut molt intensament tot el tema dels assajos, de les actuacions, i hem fet castells molt grans, hem fet un concurs, i l'any passat vam fer un castell que es deia el 9 de 9, i el Bru feia d'enxaneta i va ser increïble. Si voleu us el presento i així podeu escoltar també la seva veu. Hola, Bru. Hola, sóc el Bru, tinc 9 anys i vaig pujar el 9 de 9, que va ser un dels castells més grans, el castell més gran que he fet, i em va agradar l'experiència, tot i que la caiguda va ser bastant forta. Adéu. Doncs ja l'heu sentit, aquest és el Bru, i bé, aquest any ens ho hem pres amb més calma, ell està fent un any de descans, i jo continuo una mica fent pinya i fent folres, que és el que em fan fer quan hi vaig. Que suposo que ja sabeu que és aquella pinya sobre de la pinya. Doncs bé, no sé si us interessa alguna cosa més dels Castellers de Vilafranca. Sapigueu que és una colla molt gran, que ha guanyat molts concursos i que aquí a Vilafranca hi ha molta afició. I si algun dia veniu, esteu convidats a anar al Figuerot, que és on fem els assajos, i crec que us agradarà molt. D'acord? Bé, suposo que ja ho sabeu. I una abraçada i salutacions des de Vilafranca. Adeu. Bueno, estem invitats al Figuerot. Al Figuerot, no al Firagós també, però... Estem convidats, a més el local és preciós, el pati, tot, aneu-hi, anem-hi. Avui mon pare no està a la taula, però crec que van anar, que tenien una reunió, alguna cosa de castells, i el cap de colla del moment ja els anava bé. I va explicar que van anar, que estaven prenent alguna cosa mentre estaven els Castellers de Vilafranca fent les proves, i crec que era estiu, estaven fent proves grans per Vilanova i Geltrú, on fan sempre el primer castell de 10. Jo he vist fotos i és un local que deu ser molt xulo i deu impressionar, que també la història de Vilafranca, hi ha fotos dels castells que han fet, de la història del recorregut. Arquitectònicament, tu segurament has estat. Sí, és molt bonic, té restaurant i tot, o sigui, és impressionant, s'ha de veure, sí. Donar gràcies al Pep i al Bru, que a vegades també veure aquest punt de vista, el que parlàvem antes, que a vegades veiem una caiguda lletja, però el Bru mateix ho ha dit, la caiguda va ser forta, va ser una caiguda desagradable, però tot això es va veure opacat per l'emoció de fer el seu primer 9 de 9, que són 3 aletes. Sí. 3x1, eh? Sí. Jo crec que podríem també continuar parlant de Canalla, parlant de dalt, i tenim aquí a la Teresa i la Mariona, que ens parlaran també de què és canalla d'un castell de 10, eh? És que estem parlant de res. Té un castell 10. Hola, sóc la Teresa. I jo sóc la Mariona. I les dues portem a la colla dels Castellers de Vilafranca des de la temporada del 2018. Jo vaig començar fent d'enxaneta i la Teresa va començar fent de dosos. I molt més ràpid del que ens pensàvem vam començar a fer castells de 9 i de 10. Quan vas a fer un castell gran a plaça, evidentment et poses nerviosa, però... tan aviat com et puges dalt de pinya, tots els nervis desapareixen. Quan estàs dalt d'un castell només estàs molt concentrada i penses en tot l'esforç fet assaig per aconseguir aquest castell, i quan el descarregues és molt satisfactori. Un cop a baix, celebrar-ho amb tota la colla és un sentiment inexplicable que no he viscut enlloc més. A part del fet de fer els castells, creiem que formar part d'una colla castellera ens ha obert moltes portes i ens ha deixat conèixer moltíssima gent diversa i viure experiències inoblidables. La part més delicada dels castells són les caigudes, però caiem molt menys del que sembla i ens fem molt menys mal del que sembla. Tot i alguna vegada haver patit alguna lesió, seguim fent castells perquè és el que ens agrada i és com qualsevol altre esport que quan caus t'aixeques. Tot i les caigudes, que si no n'hi haguessin, fer castells no en tindria cap gràcia. Creiem que fer castells és del millor que ens ha pogut passar mai. Adéu! Sentim a la Teresa i a la Mariona, que és el que parlàvem abans. Les caigudes a vegades poden semblar molt fees, però es fan més mans del que pareix, però clar, també hi ha el risc de... Però fixeu-vos que li dona valor positiu a les caigudes, eh? Clar, li dona valor positiu, perquè clar, és que... Sí, pares a pensar que si arribéssim a la plaça i sapiguéssim que allò no caurà i es descarregarà, ja és que no tindria sentit fer assaig, anar a l'assaig, treballar-ho. Ni assaig, ni l'èpica, o sigui, el que hem parlat moltes vegades, que a vegades els castells és l'èpica en els que els descarregues. Estes xiquetes estan més que acostumades a aquesta èpica, cosa que nosaltres ens fotem les mans al cap probablement quan els veiem, però elles ens acaben de demostrar que estan més que acostumades. I recalcar també que diuen, quan ens vam donar compte, en res, ja estàvem pujant a castells de 9 i de 10, com qui no vol la cosa. I ara jo us faig una pregunta. Quines portes creieu que us obre fer castells? Perquè elles ho diuen, ens obren moltes portes. Quines portes obre fer castells? A vosaltres personalment? Claro, jo en este nivell que et parlen elles no et podria parlar perquè... No, no, a vosaltres personalment. Ni guai olorat. A mi en què m'obriguen la porta del local d'assaig per a poder anar a assajar, me serveix. Jordi, clar. Socialitzar amb la gent. No? Sí, és això, diferents persones, diferents caràcters... Això volia parlar. Aquí volia arribar. Gent, puestos... Gent molt diferent que s'ajunta i que qualla. Sí, que qualla per fer... Bueno, nosaltres ho fem per fer castells de sis, però i el que xalem i les festes que vos peguem també... I com pot ser que si això ho intentes en un altre ambient sigui impossible, eh? Perquè és que seria molt més difícil. Però jo crec que elles han dit una cosa a l'àudio que mos serveix per a relacionar en aquesta pregunta que acabes de fer, i és que com a qualsevol esport pots caure, està clar, però t'has de tornar a aixecar, en la diferència que als castells no t'aixeques tu sol. Igual que no caus tu sol, no t'aixeques tu sol. O sigui, tens tota una colla detrás, tens una tècnica que està lluitant per a que tu t'aixeques també. Sí, potser és de les activitats on menys individualisme hi ha, no? Clar. Perquè hi ha molts esports d'equip, no? Però sempre hi ha diferents caràcters, egos, tal, i... Però aquest suport que hi ha mutu al món dels castells... Ara ho has dit, el suport. Jo crec que el suport és el que enganxa. El que enganxa a quedar-te. A mi m'ha enganxat el suport que he rebut vostre. Ai, que bonic. És veritat, eh? No, sí, perquè al final estem acostumats a rebre suport de família, dels amics més propers, i poder ser una miqueta inconcebible que... rebre suport de gent que no l'has vist mai i que a poc comences a crear aquesta família, aquesta amistat en la que trobes aquest suport. I ara també hem sentit la veu de la Teresa i també la Montse Terrades ens envia un àudio que és la mare. La Teresa que veurem l'altra banda de la moneda. Exacte. Com ella sentia a la seva filla dalt d'un castell de 10 a tanta altura. Això... Que és el que molts pares mos diuen, no? És el que mos passa a molts pares, eh? I això la gent també ha de ser conscient. Tant la part com... No, jo no vull fer castells perquè tinc temor de caure, de tal. Tenim la canalla, que pot ser una miqueteta més inconscient, val? Sí. No, és veritat, és així. Però també tenim la part de com ho veuen els pares, perquè hi ha molts pares que veten els seus fills de fer castells, tot i que els agradi, per la pròpia temor que té el pare. I aquí podem veure també l'altra part una miqueteta. Anem a la Montse Terrades. Bon dia, soc la Montse Terrades, mare de la Teresa Carbó, castellera des de fa 10 anys, dels Castellers de Vilafranca. A la Teresa des de sempre li ha agradat enfilar-se i mirar molts vídeos de castells. Tot i que ho demanava molt, no va ser fins que va tenir 8 anys que va entrar a la colla. Va començar directament a fer de dosos. Al principi no semblava que hagués de pujar massa, però de seguida va estar preparada i tenia la mida adequada per pujar. I de fer 4 de 8 al mes de juny va començar a fer castells de 9 fins que el juliol d'aquell any va fer el seu primer 3 de 10. La sensació que tens com a mare és contradictòria. D'una banda és molt emocionant, de l'altra pateixes molt. A vegades et sents una mica perdut perquè no saps ben bé quin és el paper que has de tenir. Si animar molt a continuar pujant o parar i pensar ben bé què és el que estàs fent. Sobretot quan hi ha caigudes de les que hi ha algun cop fort o alguna lesió, com li va passar amb la Teresa en un castell. Però un cop superat el tràngol d'una caiguda, la Teresa va continuar supervalenta i va voler continuar fent castells sí o sí. La veritat és que abans de tenir fills que pugessin als castells ens els podíem mirar molt tranquil·lament, de lluny i sense patir gens. Sempre una mica patint pel pom de dalt, però des que tenim fills als castells ens n'hem adonat del molt que tremolen quan estàs a plaça. I ja no te'ls mires amb aquella tranquil·litat. Al contrari, te'ls mires amb el cor molt encongit i a vegades sense voler veure del tot què està passant. I no respirar fins que veus que els peus ja els et té a terra un cop ha fet tot el procés, tot el castell. La meva manera de veure castells quan la Teresa feia de dosos era, sobretot, agafant el mòbil i gravant el castell. D'aquesta manera tenia la sensació que estava fent alguna cosa i els nervis em passaven una mica més de llarg. La veritat, però, és que un cop fet el castell aconseguit, l'emoció és brutal. Se sent una emoció superforta perquè seguint els assajos vas veient com es construeix el castell aquell des del principi, cada assaig una mica més, cada assaig una mica més, i quan arriben a plaça i s'aconsegueix fer el castell gros és una emoció molt, molt, molt forta, molt difícil d'explicar. Ara la Teresa ja té 15 anys i ja puja en pisos que ja no fa patir tant, perquè pel pis que està ja és diferent i perquè ella també ja és més forta i ja no pateixes tant per la seva integritat. Segueixo patint encara per quan hi ha el pas de l'aleta. El pom de dalt sempre és un punt que a mi em fa patir molt i la veritat és que és una experiència molt maca, molt emocionant, i tot i les contradiccions el positiu sempre guanya el negatiu. Bon dia, sóc la... Bueno, hem tingut les paraules de la Montse, que clar, nosaltres fem els castells petits, però que no és que siguin menys importants, sempre el pare, la mare pot tindre allí si cau. Els dubtes que... Però bueno, si el crió tira avant, també és que és una cosa que no pots fer nada tu. No, jo crec que és important, i això me toca a mi pel tema de la canalla. Sí, perquè canyades. Que hi ha molts pares que tenen este dubte, no? Esta temor de... Ai, i mon fill, si va a castells i si cau... Però és el que diu al final, que... Ho tens que disfrutar. Lo positiu sempre acaba guanyant el negatiu i després ja, sigui que sigui, ja hem parlat d'esta sensació, és una sensació que no se pot explicar, l'has de viure tu a plaça, has de sentir com esclata la colla, com l'alegria, saps? Com, doncs bueno, petem tots d'alegria per alguna cosa que hem aconseguit conjuntament, ja sigui el que està a dalt de tot fent l'aleta tocant el cel o està a baix ben emmocadors a la paradeta, saps? Perquè som una colla, som un grup i és una explosió que... No, sí, sí. Tots som importants. Tot ple d'eufòria. Jo no soc pare, això Maria mos podria parlar millor, però jo només de pensar... M'emocionava perquè jo conec aquestes... Les conec a elles i m'imagino la sensació que tenia. Clar, i jo, per exemple, ja des del punt de vista de casteller, o sigui, ja no de fora gravant en vídeo, però jo m'imagino el dia que sigui pare poder fer un castell amb un fill dalt. Això que se't té conflar el pit d'una manera dins del patiment, però... Això li vaig preguntar a mon pare el pròxim dia. Sí, molt bé, però és que tens que sortir en el pit, un pecho palomo, que... Sí, sí. Al final s'ha de valorar també, suposo, que la Montse valora molt que sa filla tant pugi com baixi en un somriure dins dels nervis que deu tindre la Teresa, no? Però, bueno, al final també ho deu disfrutar la Montse per anar això, no? Bueno, és que al final ja és el que hem dit, treballem tots per aconseguir una cosa. La seva mare pot estar baix, pot estar gravant, però... També ha influït que la Teresa vulgui muntar, tingui aquest coquet de castells, com el tenim tots a aquesta taula, aquest coquet de castells que sempre hi ha alguna cosa que ens motiva a tirar endavant i assolir les coses que podem fer i anar per més. Parlant de motivació, petit parèntesis, avui tenim assaig, estic motivadíssim, eh? Jo també, serà el mateix. Tots estem motivadíssims. Els que quedem per l'assaig. Sí. Disculpeu, ha sigut un parèntesis. Avui assaig, divendres assaig i dissabte dia. És que tenia que explotar d'alguna manera. Divendres també has de ficar allí el parèntesi de... Ja saps, però primer hi ha Sant Fèlix. Sant Fèlix. Baixarem corrent cap a l'assaig. Hi ha moltes ganes de Sant Fèlix, hi ha moltes ganes de veure què faran les colles, com ja he dit al principi, que surti que tot bé, que no hi hagi cap caiguda per part de ninguna colla, que pugui ser una diada neta, impecable, si acaba tot descarregat, hauríem de mirar tots els registres Sant Fèlix passats, però és que podria ser perfectament el millor Sant Fèlix que s'ha fet. Sí, però igualment el món casteller va avançant d'unes maneres, o sigui, ja l'any passat ja era raro veure castells, per grans que fossin, que se la fotessin de cap, però cada vegada és més complicat veure una caiguda, cada vegada la tècnica va més enllà, cada vegada s'estudia més, cada vegada es treballa més, i això al moment de treure la plaça es nota, està evolucionant d'una manera i a un ritme vertiginós. Sí, clar, perquè mira, justament ara estic mirant el Sant Fèlix que es va fer abans de la pandèmia del 2019 i clar, vam 3 de 10 de Vilafranca carregats, intents de 3 de 9 amb el Pilar, intents de 4 de 9 sense folre, de part de Vilafranca, però clar, baixes a baix, a veure les colles de Valls, 4 de 9 nets carregats, 2 de 8 descarregats, però veus, intent desmuntat de 3 de 9 sense folre, intent de 3 de 9 sense folre, saps? Que hi ha un nivell, clar, després, bueno, això és a les joves que van, bueno, que veus el registre, comencen amb un 2 de 8 sense folre descarregat, intenten el 3 de 9 sense folre, desmunten, el fan, cauen, després intenten el mateix castell amb folre, el desmunten, les coses no van bé, Pilar de 5, van tancar. Esperem que no els passi res d'això a les altres colles i continuar amb un Sant Fèlix tot descarregat. Reprenem el programa, hem tingut problemes tècnics, però tenim aquí ja un altre convidat per substituir a Canyadas, que ha hagut de marxar per temes personals. Bones, com estem? Bones. Antes, justament... Soc Sergi, tècnic de Canyadas. Bueno, tu ja... Òbviament ja et coneixes la gent que ve al programa. Antes de tornar a reprendre els àudios que estàvem escoltant abans, voldria preguntar que hem parlat antes que ens han convidat al local de Vilafranca, el Figuerot. Figuerot, sí. Cal Figuerot. Cal Figuerot. I tu has estat allí. A part de Maria, has estat allí, vas estar allí. Experiències allí, què tal? Sí, i tant, va ser... Bueno, veníem d'una entrevista amb un cap de colla de Xicuelos, el primer que va haver, el segon, Agustí. Veníem d'una entrevista a un programa de quarts de nou que feien abans a TV3 i ens venia de passada. Ostres, diu, avui assaig a Vilafranca? Anem a veure'ls. I vam començar amb una canya i unes braves allà al restaurant de Cal Figuerot, allà estàvem fent l'assaig. I al final vam entrar i ens vam presentar i vam estar una estoneta per allà. Sí, té un local molt xulo. Bueno, local molt xulo també... Tu diries que els locals que tenen les colles grans s'associa a la seva grandesa, ja ficats? A la seva grandesa o...? No sempre. Bueno, les joves de Valls, per exemple, el local no és que sigui tampoc excessivament... Sí, té un bon local. És gran, però el nostre no és gran, per exemple. Té un bon local, però sempre està l'exemple de la colla Jove de Tarragona, que tenen un local molt petit per la dimensió de colla que tenen. Sí, i després està com l'adapten, no? Sí. Perquè també pots tenir un local molt gran, però realment no tindre'l ben aprofitat. Pots tenir un local petit i tindre'l molt ben ajustat a el que necessites, no? I el cas de les joves està... és així. El jove. El jove i de les joves, els dos que tenen locals una mica més petits però que estan ben adaptats. Al final és un instrument més que s'ha d'aprofitar. Sí. I ja està. I doncs, bueno, continuarem. Tu ara, clar, hem escoltat antes dos àudios de Canalla que ha muntat el 9 de 9 en folre i també Canalla de Castells de 10. I també hem escoltat una mare i ara continuarem escoltant a una altra mare que es diu Isabel, una mare d'un dels castellers del Pilar de Nou en folre, manilles i puntals. A veure, jo sóc mare d'un casteller, sí, i pateixo quan està a plaça? No, no pateixo. Evidentment, quan cauen sí que dius aviam que no hagin pres mal, però com que veus que ho fan amb tanta il·lusió i amb tantes ganes i tant esforç de tants assajos i tot, i veuen doncs que tot aquest esforç té els seus fruits i doncs ets feliç perquè han assolit el que ells volien. El meu fill va fer el Pilar de nou i jo vaig cridar com una histèrica perduda i vinga, aguanta, aguanta, aguanta. I vaig cridar moltíssim, com va cridar tothom, evidentment, perquè va ser un castellàs. I és això, que estàs allà i vols que ho facin i que no caiguin, evidentment. Però bueno, si cauen tampoc no prenen tan mal, un cop per aquí, un cop per allà, però cap problema. Bueno, aquí tenim... Podríem dir l'altra cara de la moneda de les visions que pot tindre una mare. Antes ja hem escoltat l'àudio d'una... Bueno, t'ho expliquem també a tu, d'una mare que patia més, quan la seva canalla muntava a dalt, a un castell de Déu, però... Aquest testimoni és brutal. Sí. Mares i pares de Catalunya. Aquesta és la mare de la canalla que més ha pujat. Sí. Cal dir que l'Uri venia de Falcons, eh? L'Oriol és el que va fer el Pilar, estava en una de les posicions del Pilar i ell venia de Falcons, llavors ja estava més curada d'espantos que potser la que havia fet el castell directament. Si quan us fem castells de sis, no patiu gens. Mares i pares de Catalunya, famílies de Catalunya. Prèvia Sant Fèlix i entra convidant a tot Déu a vendre xicolos, que a mi em pareix perfecte. Que vinguin en nosaltres. I tant. Clar que sí. Doncs això, escoltem també una altra versió d'una altra mare que... Bueno, un cop per allí, un cop per allà, ja se tornarà a aixecar i ho tornarà a fer segurament. Bueno, és que la vida és això. Són cops, eh? O sigui, tenim-ho clar. Si et caus, t'has de tornar a aixecar sempre. I abans ho dèiem, suports, eh? Això som la colla, l'equip. I continuem amb més castellers. Ara escoltarem a Carlos, també de Castellers de Vilafranca, òbviament, com portem el ritme este. Hola, bones, soc el Carlos de Vilafranca i quant a les emocions dels castells, des de ben petits, sent de Vilafranca, els hem viscut a casa, els pares en són molt fanàtics, sobretot el meu pare és un superfanàtic dels castells, el meu germà petit hi pujava també, i som els típics que tenim quadres de castells per tot arreu, fotos també dels primers castells de Déu o els primers pilars, o sempre és una cosa que ens ha acompanyat durant tota la vida. I sembla que any rere any, tot i que hi ha vegades que sempre són els mateixos castells, és com que sempre hi ha l'expectativa aquella, ai, què passarà, ai, què es farà, hi ha com molts nervis, al final és com una suma d'emocions que no es poden explicar, també sent... participant també de les pinyes quan hi ha hagut algun concurs o quan hi ha hagut a la plaça s'ha fet algun castell que no s'havia fet mai, i al final és una sensació indescriptible que per algú que no ho ha viscut mai sempre intentem encomanar o recomanar que quan hi hagi una diada que hi vagin, perquè no és el mateix veure-ho en fotos o veure-ho en vídeos que veure-ho en el moment, perquè en el moment és que de veritat que impressiona molt, estant a prop encara impressiona més, sent-hi a dintre encara és més espectacular com un seguit de persones, totes juntes, poden arribar a fer una cosa tan gran, tan massiva, amb una quantitat de gent que totes al final tenen el mateix objectiu, no? Fins i tot sempre tan alegres de la teva colla, però sempre que hi ha castells que no s'han fet mai o castells que veus que aquella colla, que una colla en concret no ha assolit i de cop assoleixen i veus tota l'alegria i tota l'emoció i no sé què, és com que també es contagia aquell orgull compartit, aquella alegria, aquella sensació d'emoció que al final és compartida per tots. I al final, dintre de moltes diades, hi ha com aquest ambient mig competitiu, també hi ha aquest ambient de col·laboració i que al final totes les colles i tots participen del mateix, que és d'aconseguir el castell més alt, el castell més gran o això. Ja està, crec que seria una mica això, com que... I ja estaria. Apa, adeu! Bé, jo sobre el que comentava de l'ambient de la plaça, sí que és veritat que jo diria que Sant Fèlix és la diada on més públic casteller hi ha en quantitat de gent, perquè la plaça del Blat és molt més petita, no? I altres diades com la Mercè, sí, és una plaça molt gran, plaça Sant Jaume i demés, però hi ha molt turista, hi ha molta gent de passada i tal. O sigui, una diada amb molt més públic casteller, jo crec que la que més hi ha probablement sigui Sant Fèlix. Òbviament, també lleven el concurs, podríem dir, perquè... Sí, home, traient davant del concurs perquè ja estan tots tancats de llit, totes les colles, no? Tots els focos ficats... Sí, traient el concurs, jo diria que... Sant Fèlix és... Bueno, suposo també ajuda que se celebra el dia de Sant Fèlix. Es celebra el dia que cau de la setmana, potser un dilluns, un dimarts, un dimecres, enguany és divendres, i això també ajuda que els altres castellers poguéssim anar a veure la diada aquesta, sempre i quan tinguis vacances, clar. Sí, jo comentava abans que l'any que vaig treballar a Valls, el dia de Sant Fèlix, a la meva fàbrica érem 3 el dia de Sant Fèlix. Havia desaparegut tothom estava a Vilafranca, no? I aquest és un dia com a molt ja fixat al calendari, no? Sí, això també ho hem repetit diverses vegades abans, al món casteller el dia 30 d'agost és un dia que sí o sí, bueno, com dia Maria, a la feina on sigui, el món casteller està pendent de què s'està fent a la plaça de la Vilafranca, perquè no, és que és una diada de màxims, de sostre casteller. Sí, repetim molt això, però és que... Però és que mundialment és molt heavy. És així, és així. Sant Fèlix és... separa tot, castells, després ja... Està al mig de la temporada i allí van a treure ja les primeres coses grosses la majoria de vegades. I ara anem a... amb més castellers. Ara anem amb l'Àngels, que per por als castells, és parella o mare, tieta d'un casteller. No, és tieta meva. És la meva tieta. És la teva tieta? Sí, és la meva tieta. Per por als castells... No deixava pujar el meu cosí, que sí que volia ser casteller, volia ser enxaneta, ho volia fer, i no el deixava. I fa dominó amb les dones dels castellers que no pugen, que van a veure. Hi ha un grup de dones a Cal Figuerot que no pugen als castells, i s'han reunit totes elles i han trobat una afició comuna que és fer jugar al dominó, xerrar, reunir-se, fer-se coses en comú, no sé, l'activitat que els vingui de gust, i mentre els altres que sí volen fer castells fan castells, elles estan igual al local fent el que sigui, però en comú estan fent alguna cosa tots reunits. Doncs aneu a escoltar. Hola Maria, en aquest cas no et puc ajudar massa o gens, perquè després de ser 41 anys vilafranquina, precisament els castellers a mi no... És la primera vegada l'any passat que ens vam trobar que els vaig veure de més a la vora. Jo no m'agraden perquè quan cauen pateixo molt. Em produeixen un malestar que no, i tanta gent allà tampoc. Per això l'Albert no vaig voler ni que fos ni fer castells, ni perquè el veia, pensava allà dalt no el vull veure, i quan van dir doncs per fer alguna cosa el vaig insistir que fos bastoner, perquè també volia ser diable. O sigui que, m'entens, no et puc ajudar. L'únic que sí que et puc dir, que fa un any que soc de les dones castelleres, que juguem al dòmino, allà a Cal Figuerot, i ens veiem un cop per setmana, i fa 30 anys o no sé quants em va fer, perquè si vols tu miro per les fotos, som unes 20 i pico de dones, molt grans perquè són dels antics, i... Hi ha un altre àudio. Es va tallar. És el següent. Era l'altre. A mi m'ha arribat este. Vale, doncs no, era l'altre, no passa res. És el que jo t'havia dit, no passa res. Pots explicar-ho. És el que us he explicat, ja està. Que de tant en tant un cop a la setmana es reunien i que intentaven no deixar perdre l'afició d'estar en grup, en família, ja que no podien compartir el fet casteller, però sí la unió castellera. M'he explicat? Sí. I tenim també un àudio de l'Albert. I tenim l'àudio de l'Albert, que és el meu cosí. Bona, jo soc l'Albert, era bastoner i vivíem molt la Diada de Sant Fèlix, evidentment, encara la vivim. I sobretot els bastoners passa sovint, passava a la meva època i també em consta que passa ara, que a part de bastoners, la gent que balla doncs, també és casteller. Llavors, evidentment, la vivíem molt, la comentàvem molt i en fi, ho seguim fent a dia d'avui. El resum és el mateix. Vilafranquins, Sant Fèlix ho viuen molt a més, la Diada de casa. I ara tenim també, ja per acabar amb... Què vols dir? No té trauma, no? Per no haver sigut casteller. No té cap trauma, és que diràs que li he notat algú a la veu. Aquí, a l'Albert. Una veu una miqueta així de, hòstia, ma mare no me va deixar fer pujar dalt de tot. No sé què dir-te, Li hauria de preguntar, És conya, és conya. No, però, no sé, és una sensació que jo crec que qualsevol vilafranquí en algun moment en la seva vida s'ha plantejat ser casteller. Així de clar t'ho dic. Tothom s'ho ha plantejat, tothom. Quasi que quasi poso una mà al foc. Jo també m'ho he plantejat. És xulo, és xulo. Sí. I ara, per continuar amb els àudios, tenim família sencera aquí, Família sencera. Família sencera. Tenim a família Terrades, amb el Xavi, el Joan, l'Anna i un altre Joan. No sé si és el mateix, potser és el mateix? No, és parella. És una parella. A veure, comencem amb el Xavi. Els sentirem seguits. Jo soc el Xavi Terrades, de Vilafranca del Penedès. Soc membre de la Colla d'Esvers, de Colla de Vilafranca, Colla Castellers de Vilafranca del Penedès. Bé, jo soc membre de la colla des de no fa massa, des de després de la represa de tot el confinament del Covid. Però havia estat a la colla fa molts anys enrere, quan tenia uns 12, 13, 14 anys, cap a finals del 94 i això. Bé, a la vila no hi havia tampoc molta oferta lúdica i una de les sortides per fer coses i tal era aquesta. Llavors allà aprofitàvem els divendres al vespre per sortir amb els amics i ens trobàvem allà i fèiem castells i fèiem activitats que no faries en un altre àmbit. Vaig passar una època que no hi vaig anar, però sempre he sigut molt aficionat i m'he sentit membre de la colla, com aquell qui diu, però és veritat que no hi vaig anar més. Ara, després del Covid, com deia, i arrel que ja els meus germans hi estaven anant i el meu pare no hi havia deixat d'anar, perquè en el fons ha sigut una cosa molt familiar, l'hem viscut molt sempre, doncs amb les meves filles va ser com una excusa per començar a trencar aquell confinament que ens va deixar tots una mica trastocats i començar-nos a relacionar de nou, sense cap mena de prejudici, anar allà i començar una nova etapa, no? Bé, doncs la meva filla ara mateix és enxaneta, va començar com a cassoleta, a cotxadora, i evidentment, ostres, doncs, per què no, t'omplo d'orgull, no? Veure-la desenvolupar-se allà dalt i que sigui valenta i que tingui aquest punt d'empoderament, que s'ho passin bé, que facin colla, que facin amigues. I al final és això, que els castells el que fan són colla, per això som colles, fem assajos, fem assajos 3 dies a la setmana, pel que significa que hi ha molta relació humana, no? Hi ha molta trobada, més les actuacions del cap de setmana. Per mi és passional, és una cosa molt bonica, nosaltres l'hem viscut sempre arrel de la Colla de Valls, perquè també clar, hem vingut sempre aquí a la Festa Major de Vilafranca i ens van ensenyar d'alguna manera què era això dels castells i nosaltres en vam ser hereus. Em poso en boca de la colla amb nosaltres, però perquè ha sigut així, no? Ha estat la colla que ha recollit totes aquelles informacions que ja venien des de final del 1900, del 1800, i després la colla, la nostra colla, que té 75 anys d'història, ha anat treballant i desenvolupant fins a fer els castellassos que estem fent ara. Al final, Vilafranca és un referent actualment del món casteller i també ho aprofita la colla per promocionar la ciutat arreu del país, també d'Espanya i també del món. Penseu que cada any fem viatges i fem sortides molt xules, que ens ho passem tots molt bé i que són una font d'aprenentatge per tothom. Aquí una colla de castells és petits, grans, mitjans, tothom aporta d'alguna manera alguna cosa, tothom viu alegries, tothom viu pors, tothom viu fantasmes també, però és això, és que entre tots agafem de les arrels, d'allà on som, a una pinya, ens apretem, ens ajuntem, fem força tots, fem créixer una estructura i al final la cosa més petitona i més bonica la posem allà dalt perquè toqui el cel. Aquestes sueles de... Uau, eh? Sí, jo quan ho estava escoltant antes del programa dic, este home sap parlar, sap el que està dient. Digo, sí, és el que diu, les colles de Valls anaven a la festa major de Vilafranca i suposo que en algun moment va dir per què no fem castells a Vilafranca i mira, més de 75 anys d'història i referents al món casteller com ha dit, perquè quants anys porta Vilafranca a dalt lluitant i que a comparació de les colles de Valls que tenen més de 200 anys d'història, Vilafranca en tan poc temps ha pogut assolir, aconseguir, saps? Arribar a estar dalt i ara també passem amb... Vilafranca s'està movent molt mundialment ara, saps? Amb tots aquests viatges i tot això que està fent, jo trobo que està donant a conèixer tot aquest món que és tan important que sense això la resta no ho sabria. I parlava molt de les relacions humanes, d'aquest contacte, de que era tan important i que això portava conflictes, però també és important com després ell mateix ho recondueix i diu, però això et fa arribar a l'arrel i al final l'arrel és el creixement. Si tu tens un conflicte i pots arribar a l'arrel a través del contacte amb l'altre i del vinga i el som-hi i seguim, és el bo, no? No sé què en penseu vosaltres. Sí, totalment. Sí? I tant. Sí. Bueno, també parlant de viatges internacionals, aquí també hem tingut un castell que ara té les joves a Washington. Ostres. Opinió, va, dius, parla. Com ven, els americans, això dels castells? Bueno, l'experiència va ser guapíssima. Claro. Un record enorme. Creuar amb American Airlines el Charco, que diuen, i estar davant del Capitol, l'Obelisc, la Casa Blanca, allí fent castells, és com una cosa molt estranya i guapa a la vegada. I compartir vivències. Com viure una pel·lícula. Sí, sí, està fent castells d'una pel·lícula, és molt raro. I fa colla, això fa molta colla. Aquests viatges fan molta colla. Per quan... Preci, també un missatge. Preci. Viatge a Washington del Xico. No cal Washington, també pot ser més... Sí, comencem més a propet, però alguna cosa. Roberto, ni que sigui Morella. A Gandia, sí, que avui enguanyem a Gandia. A final de setembre. A la Safor. És el viatge més llarg que haurà fet la colla. Bueno, ja comencem per alguna cosa. Una mica més lluny que Manlleu, que va ser el més llarg. No ens queixéssim, doncs. Som i seguim. Seguim amb l'Anna i amb el Joan Traiano. Hola, soc l'Anna Terrades. Hola, soc el Joan Traiano. Jo faig castells des del 2018, que vam començar a fer-ne amb la fundació de la Colla de Cerdanya. Jo faig castells amb camisa des del 2018 amb la fundació de la Colla de Cerdanya, però faig castells des que vaig néixer gairebé. Jo vaig veure els castells quan vaig néixer a Vilafranca, perquè el meu pare ja hi anava, a Vilafranca, amb els castellers de Vilafranca, tot i que ell no pujava. I ara pujo jo, faig castells de 6 de segona. I els castells els vaig conèixer, això, quan vaig néixer. Tenia 100 metres de casa, el local dels castellers de Vilafranca, 100 metres de casa a la plaça de la Vila, més castellera, i tota la vida he vist castells i he anat a fer pinya amb els castells. Fem castells en família i ens vam animar a formar part d'aquesta colla de Cerdanya perquè ens venia de gust fer una activitat tots junts, amb el Maur i l'Adela, que són els nostres fills petits. Ara la que puja més, i ha sigut Enxaneta i Cassoleta, i ara fa de dosos, és l'Adela. Ara estem amb els Castellers de Berga. Vam començar molt al nord i ara ens hem baixat una miqueta. I des del 2021, em sembla que és, estem a Berga fent castells. La colla de Berga és una colla que fa castells de 7 i hem aconseguit fer un 4 de 8, però ja fa 12 anys que funcionen. I també han fet en altres temporades el 4 de 8, la Torre de 7 i Pilars de 5. Són els màxims castells. Ens agrada formar part d'aquesta colla perquè no és de la zona tradicional, però estem molt motivats. L'important és fer castells i viure la colla, el que és una colla castellera, amb tot el que implica. T'hi passes moltes hores i deixes l'esquena, i deixes moltes amistats, i és una vivència que la recomano molt a tothom. Adeu! Aquí ja acabem la ronda d'àudios de Castellers de Vilafranca, bueno, també de Berga, que 12 anys han fet un 4-8, eh? Sí, és una de les colles que ha tingut una evolució més meteòrica, té molt de mèrit, en una zona no tradicional, i sí, la veritat és que una evolució bastant important. Bueno, també a l'àudio ja ho diuen, que al final la qüestió és fer castells. I fer família. Fer família, fer colla, fer vincles amb gent de la teua colla, d'altres colles, i passar-ho bé. Els castells són l'excusa, no, papa? Diries tu? I tant. Els castells són l'excusa. Sempre. I a més, pel que sigui, la vida te porta a viure un altre país, una altra zona de Catalunya. Ostres, una zona castellera és... Per integrar-te al territori on vas a viure és el millor que puguis trobar. Allí se te poden obrir un munt d'oportunitats. Arribes... com el que diu, pots anar a l'aventura, sense feina, comences a crear vincles dintre la colla castellera i acabes trobant feina, amics i tot. I tant, sí. I bueno, ara també ja deixant els Castellers de Vilafranca, que des d'aquí donem les gràcies per tots els àudios que ens han enviat, explicant les sensacions de Sant Fèlix, les sensacions que han tingut a els castells de Vilafranca, i passem també a la Joves de Tarragona, que ja hem parlat abans del que aspiren per a Sant Fèlix, tenen el 2 de 9 amb Folre Manilles, el Pilar de 8 que repeteixen, volen també anar pel 5 de 9 amb Folre, però crec que quina millor manera també de que ens expliquen que Adrià Calvet, el cap de colla de la colla Joves Xiquets de Tarragona. Bé, doncs la Jove de Tarragona és la 5a vegada que actuarem per Sant Fèlix, a la plaça de la Vila, i per nosaltres és un orgull poder ser allí, ja que és una de les diades més importants, tot el món casteller està expectant, no? I la veritat és que ens fa moltíssima il·lusió. Arribar a Sant Fèlix amb sensacions molt bones, nosaltres la temporada l'hem portat molt al nostre ritme, hem anat creixent constantment, i la veritat és que els últims 10 dies hem accelerat, tenint Sant Magí com teníem, tenint el Catllar i l'Arboç l'últim cap de setmana, hem pogut estrenar i repetir tant el 2 de 9 com el Pilar de 8, que això ens fa créixer molt bé i que necessitàvem, ens feia molta il·lusió fer això. A partir d'aquí encara tenim coses, Sant Magí vam intentar el 5 de 9, no ens va acabar de sortir, l'hem continuat treballant, i hi ha més castells com el 4-9 amb agulla que l'estem treballant intensament i que ens encantaria treure a plaça el més aviat. Enguany jo em toca com a cap de colla la responsabilitat de portar la colla fins aquí, i la veritat és que estem molt contents tant de resposta de colla, les temporades castelleres són llargues, són molt intenses, i arribar al pic de l'estiu d'aquesta manera és molt positiu. Nosaltres intentarem una diada de màxims, ho tenim molt clar, crec que la colla també ho té molt clar, I a partir d'aquí veurem com podem gestionar de la millor manera la diada, també l'ordre en aquestes diades és important, en el nostre cas som quarts en la diada, és una diada molt llarga, molt exigent, llavors l'haurem de saber gestionar molt bé. Però per nosaltres és un altre pic de la temporada, venim d'un Sant Magí, un Catllar, l'Arboç, ara ve Sant Fèlix i després al setembre tenim Santa Tecla, així que el que ens interessa moltíssim és que tot el que anem sumant i anem creixent ho mantinguem per després afegir més castells a la llista i que estem treballant i que la colla crec que està en un moment de maduresa que està creixent i això és el més important quan estàs en el capdavant d'una colla, no? Veure com que el col·lectiu està bé, està sa i té ganes de més, no? I llavors Sant Fèlix per nosaltres intentarem que sigui com un altre punt d'inflexió per mirar encara més amunt i intentarem que els castells més grans, que són molt difícils, els puguem descarregar tots i sortir de Sant Fèlix amb una alegria i unes ganes i una ambició que vagin cap amunt i poder afrontar el setembre i concurs de castells el primer diumenge d'octubre com a l'horitzó ja enfocats per continuar creixent. Doncs aquestes són les declaracions que ens ha enviat l'Adrià Calvet, el cap de colla de la Joves de Tarragona, que les coses les tenen clares, van a màxims, és el que ha parlat també abans dels possibles castells a futur, assajos de 3 de 10 amb folremanilles de part de la Jove de Tarragona que col·loquen 600 i a partir d'allí ja seguir treballant, ja estan més enfocats suposo que a Santa Tecla, diada molt important que tenen a casa amb Xiquets de Tarragona, Castellers de Vilafranca també i la Colla Vella Xiquets de Valls, que també, antes que parlàvem de diades, és una diada que vos heu saltat, també la Mercè també, a Barcelona i això, que tenen les coses molt clares. Sí, la veritat és que els ha tocat el quart lloc d'actuació a Sant Fèlix i el que diu ell és una cosa que has de saber gestionar perquè són moltes hores a plaça, moltes hores drets, saps que no sé si acaben a les 4 de la tarda o més tard inclús, algun any, o sigui, saps que sempre has de ser l'últim en actuar, no? I això has de motivar els castellers d'alguna manera, saber-ho gestionar perquè se fa d'orill al final. I a la canalla. Tantes hores. I la canalla, clar. Tu potser anant... pot haver passat una hora quan et ve a tu el torn d'actuar. Sí. Pot haver passat una hora tranquil·lament. O més. Sí, perquè clar, són castells grans... A una diada com Sant Fèlix solen haver peus desmuntats de castells imponents com és un 3 de 10 amb folremanilles que ja no és que baixen els segons o els terços com per exemple fos en xicuelos o el que sigui, han de baixar tota la gent de manilles, tota la gent del folre, és molta gent, has de tornar a quadrar la pinya, tornar a tancar i només això ja pots, els 15 minuts els tens només de ficar els millors quarts damunt de les manilles i els 15 i després decidir si tirar cap amunt, tirar cap avall i clar, això també és el que fa que Sant Fèlix sigui una diada important, una diada llarga, una diada que com molt bé han dit ja el cap de colla, que el món casteller, tots els focus també ficats en Sant Fèlix. Bona tarda, companys i companyes de Xicuelos del Delta i a tots els oients de l'Aleta Blaudelta. Des dels companys de Xicuelos em van demanar que expliqués una mica el que significa la diada de Sant Fèlix per la colla, com la vivim, també una mica d'experiències personals i, per exemple, com és tota la gestió a l'hora de fer de president de la colla i gestionar tot el que significa aquesta diada. Comencem per el que significaria per la colla Joves. Doncs és una diada que històricament per la colla és cabdal, perquè juntament amb les diades castelleres a Valls, Sant Fèlix, juntament amb tot el que serien les diades no tradicional, és un puntal de la nostra història. Vilafranca del Penedès va ser un dels pobles o ciutats que des d'un primer moment va confiar en els Xiquets de Valls per fer-hi els seus castells i, per tant, és una vinculació que s'estén durant més d'un segle i, per tant, per nosaltres és inconcebible un 30 d'agost no estar a la plaça de la Vila. També és una diada on hem anat a fer-hi sempre el nostre màxim, anar a fer aquell passet més que diem moltes vegades, d'estrenar els nostres grans castells o portar-hi el millor programa castellerament parlant del que som capaços aquella temporada. També emocionalment és una diada que ens agrada molt participar i que ens hi sentim molt còmodes i que sempre ens hi hem sentit com a casa. Després, a nivell personal, és una diada que sempre poder-hi participar és molt especial. És un dia que, vulguis o no vulguis, sempre hi ha aquelles pessigolles a la panxa, aquella mica de nervis, que evidentment cadascú gestiona com bonament pot. Hi ha persones que ho porten millor, altres pitjor, però sí que és un dia on tothom té moltes ganes de fer castells, és un dia que tots ens trobem a plaça, totes i tots, ens trobem allí, és un dia de retrobar companys i companyes que a vegades per distància o per condicions personals no poden venir a la colla tant com poden o voldrien, i saps que el dia 30 hi seran, perquè és un dia que qualsevol persona de la colla joves té marcat internament i sap que no pot fallar. També records que pugui tenir d'aquesta diada així a tall individual. Recordo, per exemple, molt el 2019, com van portar l'intent del 3-9 sense folre, com es va haver de gestionar tot després de la caiguda i com, malgrat estar molt tocats a nivell de la caiguda, els castells d'aquesta magnitud tenen caigudes molt dures. Vam lluitar per poder donar la cara fins al final, que això també significa fer castells i tenir aquest punt d'honor que en les places i les grans cites s'ha de saber tenir. També, per exemple, recordo molt l'any dels 4 pilars de 8, que vam carregar el nostre segon pilar de 8. També recordo molt l'any dels 4 dosos de 8 sense folres, dels quals només nosaltres vam ser l'única colla capaç de descarregar-lo. I d'això també es tracta, Sant Fèlix, és aquesta diada on ens trobem traient Minyons de Joves de Tarragona, les 4 colles que anem més fortes de tot el panorama casteller, i anem a competir a màxims. Després, a nivell de president, les diades com Sant Fèlix, organitzativament parlant, ens suposen un gran volum de feina, d'esforç, de sacrifici, de treure moments i estones per treballar per la colla, evidentment, sense res a canvi, més enllà de la satisfacció de poder-ho tirar endavant, per poder-ho fer tot possible. I, a més, és un dia que, per les persones que anem al capdavant, és molt llarg, perquè comença a les 9 del matí i acaba a les 7 de la tarda, evidentment, estirant de la colla i estirant també de la gent i sent una mica, juntament amb la tècnica i el cap de colla, les persones que guiem una mica a totes i tots per poder assolir els objectius. Evidentment, són dies en els que és complicat haver d'estar al capdavant. Evidentment, si tot surt com volem, és molt senzill i és molt gratificant, però també, si a vegades els castells es torcen, i més en els nivells en els que estem parlant, que no és pas fàcil i que l'èxit no sempre està garantit per molt bé que s'hagi fet la feina d'assaig, és un dia on toca fer el cor fort, un dia on toca aguantar i recolzar-se molt en els companys, companyes i tothom de la colla per seguir estant forts i seguir donant la cara per l'entitat. I, evidentment, això també és un repte i que no és pas fàcil d'aconseguir, però també ens preparem per, si aquestes situacions es donen, estar a l'alçada de les circumstàncies i estar a l'alçada de la colla i del nostre càrrec. Bé, espero que us hagi servit per entendre una mica millor la diada de Sant Fèlix i un plaer poder col·laborar amb vosaltres. Moltes gràcies, adeu. Sant Fèlix, tu... Sant Fèlix, jo he explicat el 2018 les sessions de Sant Fèlix amb les 4 colles amb un 2 de 8 net i que la Joves va ser l'única que ho va assolir. Jo ho he explicat, jo ho vaig veure des de fora, tu vas viure des de dins. Sí, bueno, la meva primera experiència a una diada gran va ser el Sant Fèlix de 2014. Aquell any, me'n recordo, vaig col·locar en uns dels cordons finals del 4 de 9. Recordo que em va passar un munt de gent per damunt. Mira que era un 4 de 9 net, un 4 de 9 sense folre, i bueno, una regla del tronc hauria passat per damunt meu. No sabia ni on estava en aquell moment, vale? I bueno, me van xafar i tal, i ostres, veure l'explosió aquella d'eufòria dins de la colla quan van descarregar el castell total, 4 de 9 sense folre, va ser una cosa que me va omplir molt, me va enamorar per sempre. Aquella coseta, me va fer un clic al cor. Aquell Sant Fèlix me'n recordo que va ser dur, perquè si no recordo malament era un dissabte, era agost, dissabte, moltíssima gent, hi havia un sobreaforament per mi molt bèstia aquell dia a la plaça de la Vila, i fins al punt de molta calor, de veure gent que es desmallava i no queia al terra. O sigui, gent del públic que no estava ni a pinya ni a res i es quedava, es desmallava i no queia al terra. Imagineu-vos la gent que hi havia. Aquell dia a nivell de gent va ser una miqueta lleig, agobiant. Ja no m'he tornat a trobar en aquesta situació. A les pinyes, quan estàs apretat, però... Però bueno, sí, però va ser brutal, brutal. La sensació del Sant Fèlix, veure aquella plaça tan gran i tan plena de castellers i de públic, és impressionant. Els concerts que hi ha després, la festa, l'excusa, sempre ho dic. Sí, bueno, i que Sant Fèlix, bueno, tu has dit, te va com enamorar, enganxar ja totalment Sant Fèlix. Sant Fèlix és... Ho repetiríem molt, però és que és una dia molt especial. És molt especial pel món casteller. Des d'aquí donar ànims a les quatre colles, a Castellers de Vilafranca, també els agraïm un altre cop pels àudios, a la colla Joves Xiquets de Valls, que alguns d'aquí potser estarem per allí, per Vilafranca, també a la colla Vella Xiquets de Valls, i a la colla de Joves Xiquets de Tarragona també per l'àudio i per donar-nos també aquesta dia de portar aquests castellots que veurem de part de les quatre colles, amb els castells de Teu de Vilafranca, els castells dels Folrats de Valls i la Jove de Tarragona amb un 2 de 9 que l'han fet ja per Sant Magí, l'han fet... Sí, jo crec que és el castell de sortida. Sí, segurament serà... A veure si puc trobar. Sent els quarts, jo penso que s'hauria d'anar a màxim. 2 de 9, sí. I clar, i també veurem 4 pilars de 8, si tot va bé, que esperem que sí. I gràcies també a la Clara, la dona de Miquel Carapuig, que ha col·laborat en la recollida de... Tots estos àudios. Dels àudios. Esta bona dona ahir era un pim-pam-pum, va fer que tothom se posés les piles, es mogués i ens creés tot este contingut fora del que creem nosaltres, tots estos àudios. I clar que sí, i com no, acabar el programa amb Salut de Castells. I el món és dels valents.